el dia 8 de març per a mi representa el canviar mentalitats i el seguir treballant per tot allò que encara falta per fer. El 8 de març representa un moment de reivindicar a la dona el seu paper en el món laboral. És la meitat de la població i que encara no té la representació en aquest món que tindria que tenir. El día 8 de marzo para mí representa el Día de la Mujer, donde podemos hacer alguna manifestación, sobre todo para eso, para ser oídas. És un dia que han escollit per reivindicar la igualtat de la dona a la societat. Hauríem d'estar tots tan conscienciats que no hauria de ser necessari posar un dia per visibilitzar res. Un dia que tenia que ser com tots els demés, perquè n'hi ha que donar-li més normalitat a aquest dia, perquè la dona no és a sols aquest dia, sinó té que tindre tots els dies. Gràcies a tots aquests anys de lluita i de reivindicacions i tal, la veritat és que hem aconseguit estar en un moment molt millor del que estàvem fa uns anys. Al llarg de la història, la dona sempre ha estat en un segon pla, ha sigut invisibilitzada perquè els discursos han tingut un to patriarcal on el discurs que dominava era el discurs de l'home. El rol de la dona era això, era cuidar els xiquets, fer el menjar, fer les faenes, totes les tasques de casa, que són moltíssimes, i damunt moltes d'elles anaven a treballar, i en aquella època treballar era moltes vegades al camp, un treball dur. Les dones tenien poca representació, diguem-ne, en la vida política o en la vida social. No li veies una rellevància. Les persones notòries a Espanya no eren dones, eren homes. Dones que no han pogut anar a l'escola, dones que no han pogut votar, dones que no han pogut exercir professions públiques per ser dones, etcètera. Vull dir, és que mires a on mires, ho tens a prop, això. En fas història, la dona ha desaparegut. No hi ha dones científiques, no hi ha dones escritores, no hi ha dones que hagin fet res important. I els artistes, escriptors, pintors, tots els noms coneguts són homes. Fins i tot les que tenien notorietat no destacaven. Havia sempre un col·lega o algun home que s'emportava els premis, els reconeixements, fins i tot els Nobels. Hi havia altres dones al darrere, en un equip molt important, que potser havien tingut la idea inicial d'algunes coses, però el reconeixement l'havia tingut al final un home. Les escoles estaven en Orpesa, on ara actualment està l'Ajuntament, i allí les escoles eren separades per sexes. A una estaven les xiques i a l'altra estaven els xics. Encara que per dins les aules se comunicaven, hi havia una porta que comunicava la part dels xics amb les xiques, quan eixíem al pati no era així. Hi havia una paret, un mural, que separava el pati dels xics del de les xiques. Que les dones havien de demanar permís per tenir un compte bancari i que no podien signar elles un document si no tenien el permís del marit, i si no s'havien casat no eren ningú, perquè no tenien ni marit perquè els hi donara permís. Me sorprenia molt, perquè jo avui en dia sí que ha millorat molt més la cosa i jo això no ho veig, però sí que és veritat que ha passat i m'impacta molt al llegir-ho als llibres. La veritat és que estava com mal vist. Parla d'anar, per exemple, al bar o anar de viatge. Quan te neixies una miqueta, la dona se neixia una miqueta del cànon que hi havia establert, en seguida ja com si tampoc no és això, no? És increïble que poguera passar això. Jo mai me l'havia imaginat, perquè a ma casa mai l'he vist. Quan tu ara tens tota aquesta llibertat i tot això, te dones compte de dir, però bueno, com és possible? A veure, com els nostres pares han sigut, no sé, sempre la dona pareix que a vegades està en temor, de dir, ai, que ton pare no s'entere o que... Ma mare sempre ha parlat amb ella tots els temes i sí que me deia que abans les iaies i tot això eren com molt a casa, l'home sempre va treballar fora i com una situació molt estranya, però clar, les dones el veien com normal. La mujer es un dolor de lo más grande de lo más grande. La mujer es un dolor de lo más grande de lo peor.
Prefiero tener un barco a tener una mujer, porque el barco tiene escotilla i la mujer cotilla és. O sigui que tu sents ara això i fas, però bueno, com és possible això? Tu mateixa sents vergonya de dir, però quin maltractament. El denunciaria una persona que diu això, no? No sé com dir-ho. I, sin embargo, entonces és que ho cantàvem, era una cosa que ens pareixia estar normal, segurament. Però hi ha un fons en el que vivim d'estereotips generats que estan ahí i que no hem aconseguit eixir. Volem fer-ho, però és molt difícil perquè primer ens hem de fer conscients de que hi són. I això costa moltíssim perquè estan tan arrelats que no els veus. En mi cultura lo que más nos enseñan a las mujeres es a estar mucho en silencio, a obedecer a los padres, al marido cuando se casan y a ser sobre todo amas de casa. Somos muy amas de casa. La igualtat entre homes i dones no té a veure en què jo vaig contra un home, tot el contrari. Jo vaig de la mà dels homes i treballen els homes mà a mà. I què s'ha de fer així? Si no, què fem? ¿Empodera a la mujer? ¿Perdona? ¿Empodero a la mujer y luego no trabajo con el hombre? Entonces, ¿para qué quiero una mujer empoderada si luego el hombre no le deja trabajar? Hombre, empoderémonos todos juntos por unos derechos humanos. En mi experiencia, sufrí violencia de género, violencia física, agresiones, maltrato psicológico, de incluso tener miedo por mi vida. No podía tampoco hacer nada porque también los criterios gitanos se ve feo que la mujer gitana denuncie al marido. Oropesa tiene una perla azul, cambia de colore según sea la luz. Si sale la luna, es plata y marfil, la desperta el sol, brilla cual rubín. Si no puedo verte, porque de partir, por lejos que vayan, playa de la Concepción. Pensar en ti. Els darrers 20-25 anys, aquests discursos s'han revertit i les dones han ocupat llocs en l'esfera pública més destacats, amb poder per a canviar polítiques, amb poder per a millorar, amb un poder importantíssim per a frenar la violència de gènere, que és una de les grans lacres, una de les grans punts que hi ha que revertir, que té la societat a canviar. Tú estás permitiendo esta situación y yo como asistenta social, mi trabajo no me deja que yo siga permitiendo que estos niños, tus hijos, estén en esta situación. Así que te los voy a tener que quitar. Cuando yo escuché esas palabras, ahí fue donde mi cabeza dijo, ya está, hasta aquí. A mis hijos no los pierdo por nada del mundo. Y esa ayuda, esas palabras fue lo que yo necesité escuchar para que me impulsara a dar la fuerza y a dar el paso de poner la oportuna denuncia que tenía que poner. Així, Orpesa, per exemple, és un poble declarat contra la violència de gènere. Això no és que sigui un pas important, és que això és un somni per a la majoria de les dones, que puguen anar i contar un cas de violència de gènere. És com haver arribat a la lluna. Penseu fa 100 anys en una persona que denunciara la violència de gènere a la policia. Ningú li hauria fet cas. I ara tu te'n vas i ho denuncies i tens tot un aparell darrere que t'acompanya a nivell social, a nivell judicial. Per tant, això és un pas molt, molt important. Des que es va començar amb la lluita de la igualtat fins ara, s'han fet moltes coses. S'han fet moltes coses i s'han aconseguit moltes coses. Una de les coses positives que tenim i que hem avançat és que en som conscients, que comencem a ser conscients. Hem aconseguit les dones eixir al món laboral i tindre una independència econòmica, que això també és molt important, saps? Perquè quan una dona depèn totalment de l'home a tots els nivells i sobretot a nivell econòmic, sembla que és la submissió i tal. A nivell de la dominació sexual de l'home sobre la dona, jo crec que ahir sí que hem avançat molt més que en qualsevol altre aspecte. La representació de les dones en la ciència era i encara és
inferior al dels homes. El que passa és que actualment el número de dones que comencen carreres científiques ha augmentat moltíssim. Una cosa exagerada. Ara ja les dones no es plantegen ui, jo sé un físic, no, ser enginyer aeronàutic, no ho veuen com una cosa que no és factible. I abans era un impossible que molt poques ho plantejaven. I ara sí que s'ho plantegen. A l'ensenyament, que és un món fonamentalment femení, te trobes que els llocs amb responsabilitat estaven ocupats per homes. De fet, en Orpesa mateix n'hi ha 3 centres educatius, en 2 d'ells n'hi ha una dona de directora i en un n'hi ha un home de director. I així és una cosa prou freqüent i prou normalitzada en tots els llocs. Ara les xiquetes d'ara tenen referents femenins i es poden veure en una dona que fa allò, doncs jo també vull fer allò. Aquesta és la gran diferència. I elles han de saber per què ara tenen referents i com s'ha arribat a lo que tenim ara i posar en valor el que tenim ara i que això abans no existia. I això és molt important, que no donin per fet, ui, sí, esto és lo normal. No, esto no és lo normal. Això ens ha costat molt i hem lluitat molt i moltes dones darrere nostra, des de començar la primera que van a la universitat, que abans no se podia, o se va aconseguir poder votar, o sigui, ha canviat moltíssim. És que no té res a veure els drets de les dones, el que hem guanyat. Pues empecé ya a relajarme, a estar tranquila, a poder hacerme cargo de mis hijos, a estar con ellos, a ayudarlos en el colegio. Y comenzaba a sentirme bien conmigo misma. Y quise pintar la casa, darle color, pero le dio color a mi vida también. Llegó el que actualmente, pues hoy es mi marido, me he casado con él. Bella agua marina, todo el que te ve piensa solamente en volverte a ver. Color esmeralda, qué bonita eres, reflejan sus olas tus montes tan verdes. Sí, no puedo verte porque de partir, por lejos que vaya, playa de la Concha yo pensar en ti. Un xiquet i una xiqueta en una aula i anaven a fer un joc. I amagaven tot de carmels per tota l'habitació i tenien un temps cronometrat per trobar els carmels. Agafen el carmel de recipients de la nena i li verteixen la meitat en el del nen. I diu, i per què? Però si ella ha tret més i per què jo ara tinc més? Ah, perquè ella és nena. Ah, pues esto no es justo, deia el nen. O sigui, de forma innata, els xiquets veuen que això no és just. I després anem creixent en el món normal i ens sembla normal. Jo crec que en aquests moments hi ha 2 coses molt importants que cal tindre en compte. Una, en totes les violències estructurals, el tema dels micromasclismes. Tot allò que podem trobar des de cançons de reggaeton, la violència que pot haver en missatges en xarxes socials. I segona, el que ha suposat la crisi Covid. Aquesta violència de gènere que ara és major per la Covid, contra tota aquesta vulnerabilitat de les dones perquè estan al front de totes les cures en la Covid. Quan hi ha una dona que té un rol públic, de seguida se parla del seu aspecte, de la roba que porta, el no sé què, i dels homes no se li fa el mateix scanning físic de com és o deixa de ser. O sigui, hi ha una discriminació total en sous, en manera de tractar, en tot. És tot de la base, tot està en la base en l'educació, jo ho tinc molt clar. I després els patrons dels jocs, dels videojocs, de les pel·lícules, de la televisió, això per mi és essencial. És com la neurona espejo, que no. Si tu estàs veient tot el dia en la tele un patró, l'acabes mimetitzant el patró. Jo he detectat que hem tornat a tenir rols de parella d'abans. O sigui, on el macho domina i la dona calla. Si és internet, si són les xarxes socials, si són els influencers, no sé on està el problema de que normalitzen
que el xiquet les agafa el mòbil i que els diga com s'han de vestir o com s'han de pentinar o què poden fer o què no poden fer i que ho defensen com una sensació de que és per amor. Vamos, l'educació en valors, tot això, el respecte per la dona, tot. Hi ha assignatures que, perfecte. Sin embargo, a vegades veus que aquest missatge que tu dones no se correspon en una resposta positiva. Perquè, de fet, la prova és la que tenim. Estem ahí contra la violència, contra tot, y sin embargo, esa violencia es que no se va, está ahí. Hay que seguir, en esta lucha hay que seguir, porque seguimos teniendo desgraciadamente muchos casos de feminicidios también, e incluso se dan casos de niñas también, y hay que seguir luchando. Pero sí que creo que ha habido una parte positiva en la lucha contra la violencia de género. Por tu limpia arena y tus claras aguas, lindas caracolas llegan a tu playa. Por ti me preguntan, ¿ay a dónde voy? A ti te conocen por tu amigo el sol. Pues totes aquestes mancances que encara n'hi ha i diferències que n'hi ha entre l'home i la dona, pues jo penso que el que cal és prendre consciència de que això és una injustícia. I les injustícies n'hi ha que solucionar-les. Si tu tens a casa un xiquet i una xiqueta i als dos no se'ls fa fer el llit o ajudar en les tarees normals domèstiques de casa per igual, tu ja estàs fent una discriminació. Si tu al xiquet i a la xiqueta li poses diferents normes de sortir o d'entrar o de fer o no fer perquè un xiquet i l'altra xiqueta, ja estàs produint separació per el gènere, no? I aquestes són diferències que tu crees dins de casa. Pues para avanzar un poco en el futuro, yo creo que sería muy bueno la educación desde dentro de casa, conjuntamente con el colegio, porque los niños que son bien educados no repiten luego patrones. Però és molt difícil educar en igualtat quan a tu no t'han educat en igualtat. Llavors, als centres estem fent molta feina primer a nivell de professorat, perquè som nosaltres els que ens hem de creure primer el que anem a transmetre. I això és fonamental. I acabes repetint el que has vist. A casa, a l'escola i a tot arreu. Sempre n'hi ha un punt que ve de casa, però també n'hi ha que indagar en l'escola, en l'educació, perquè no a sols vas a aprendre i a estudiar, sinó també a formar-te com a persona. No pot haver un pas endarrere, ha d'haver un pas endavant. I sense educació per la igualtat no hi haurà mai igualtat. Ha de ser una visió holística i transformadora de tot, des de les esferes polítiques fins a les esferes privades. I no tindre por mai a treballar per la igualtat entre homes i dones. Que ma mare sempre em va dir, tu has de ser independent, tu no has de dependre d'un home. Si tu vols fer el que tu vulguis en la teva vida, has de tenir les teves pròpies iniciatives i el que tu vulguis ser, seràs. I això és el que... Això has d'imbuir des que els nens són xicotets. I això és essencial, que les noies sàpiguen que poden ser el que elles vulguin ser i que no tenen que ser una cosa o una altra. Soc optimista i vull que un futur d'igualtat, que n'hi hagi presidenta, que tu pogueres anar per el carrer de nit, tornar a casa a soles, que no tinguis que cridar a un amic o amigues que t'acompanyen a casa. M'agradaria que també se donara més visibilitat a les artistes, perquè encara avui en dia segueixen molts... No ho sé com dir-ho, però sí que falta aquest punt de normalitzar estudiar a classe dones i homes, perquè seguim estudiant més homes que dones i jo crec que en un passat també hi havia moltes dones importants.